L'alcalde de València, Joan Ribó, ha rebutjat una ampliació del port sense una declaració d'impacte ambiental amb un estudi sobre els efectes en les platges, la mobilitat i la superfície. Així ha afirmat després de que el Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària de València ha donat compte este divendres d'un informe de ports de l'Estat sobre l'ampliació nord del port. I Ribó ha tornat a deixar clara la posició de l'Ajuntament. Evidentment, la meva posició és la mateixa. Jo ho he dit sempre, sense una declaració d'impacte ambiental, l'alcalde de València no pot votar a favor d'aquesta ampliació i en aquests moments vull mantenir aquesta posició perquè em sembla una posició fonamental per la ciutat de València. A més, s'ha exigit una altra volta una declaració d'impacte ambiental que continga uns determinats punts. I, des del meu punt de vista, aquesta declaració d'impacte ambiental necessita una sèrie d'elements claus. Investigar i conèixer i analitzar els efectes sobre les platges del sud, veure quins efectes té i com es pot arreglar el tema de la mobilitat en la ciutat i la mobilitat metropolitana, que sens dubte l'ampliació del port va afectar d'una forma important, i també analitzar, perquè avui ha aparegut ja el problema, analitzar els efectes que tindrà sobre necessitats de superfície per als contenidors buits, que sens dubte seran un element molt important en el port. Així mateix ha recalcat que la decisió d'ampliar o no el port s'ha de fer sempre respectant les condicions mediambientals d'esta ciutat. Alcalde d'una ciutat com València, jo vull una ciutat amb port, no vull un port amb ciutat.